Cada setmana una veu, cada setmana una entrevista. La calle super raya del medio, encuentra Belvedere, el tren saluda desde abajo, con silbo... Doncs avui tenim el plaer d'entrevistar un bon amic, un bon company i també doncs, un gran professional d'aquest mitjà, que és la ràdio. I no és cap altre que el nostre estimadíssim Carles Mesa. Carles, què tal, com estàs? Benvingut. Hola, molt bé, Joan. Moltes gràcies. Gràcies per la trucada. Escolta'm, només faltaria. Si una persona tenia que estar avui aquí, eres tu, aquí a través dels micròfons de Ràdio Arenys. T'ho agraeixo moltíssim. I ara et diré una cosa que em passa moltes vegades quan vaig a Arenys i... Què passa? Moltes vegades estic a punt de pujar a la ràdio. Quan vulguis. Passo per davant del Carissai i sempre penso, pujaré a veure com està la ràdio, com han canviat les coses, perquè han passat ja uns quants anys de l'última vegada que vaig treballar a Ràdio Arenys, que ho compaginava a més amb Ràdio Nacional. Sí. No, però sempre penso, pujaràs i ningú sabrà qui ets. Ningú sabrà dir, aquest senyor, què hi fa aquí, aquest senyor? Per favor, no. Si aquí et coneix molta gent encara, pensa que encara sonen moltes veus teves per aquí, Això m'han dit també. Això t'ho han dit, no? Això t'ha arribat, no? Sí, m'ha arribat. Mira, per cert, el Dominical, que ha guanyat el Premi a millor programa de Ràdio Associació de Catalunya... Mira, l'altre dia ho pensava, dic... I les teves veus, les veus del Dominical encara són teves. Clar. És que quan ho vaig veure vaig pensar, primer, haig de trucar o haig d'enviar un missatge a l'Enric, sisplau, per felicitar-lo i estarà contentíssim. I després vaig pensar, clar, és que encara sona la meva veu, que aquestes veus, Joan, deuen tenir potser 20 anys o més. Sí. Ben bé 20 anys. I aquí segueixen, segueixen aquí més vives que mai, Sí. Les veus del Carles Mesa. Sí. La veu del... Tinc molt bons records, de Ràdio Arenys. I nosaltres, saps que aquí tens un raconet per tu. Doncs moltes gràcies. Escolta'm... La veritat és que Ràdio Arenys forma part de la meva vida perquè jo crec que van ser 6 o 7 anys treballant-hi i vaig disfrutar moltíssim perquè vaig fer coses que mai més a la vida tornaré a fer, crec. Per exemple, quan Ràdio Arenys complia 24 anys, d'això ja en fa molts, van fer un programa amb el Carles Carvajal que es deia 24x24, van ser 24 hores seguides fent ràdio, no? O, per exemple, vaig passar un Nadal, les hores de programa, que era de 10 a 1 del migdia, aquell dia, que era un dissabte, vam fer el Fem Dissabte des de casa d'una veïna d'Arenys, no? I llavors són moments que jo recordaré sempre, no? O fer programes des de davant de l'antiga ràdio, al mercat, o, per exemple, a la plaça, no? I no sé, la veritat és que jo vaig aprendre moltíssim. Moltes bogeries, Sí, moltes bogeries i moments en què a la ràdio havies de fer absolutament de tot. No? I jo crec que això m'ha servit moltíssim, sí. I ara, doncs, el trobem a Gente Despierta, aquest programa de Ràdio Nacional. Escolta'm, com va això de trasnotxar? Jo ho porto molt bé, Joan. El que passa, ho porto molt bé. Però no ho vull dir massa alt, perquè, clar, els jefes van pensar, ostres, està molt bé a la nit, que duri. Vaig fer una temporada... Vas fer una temporada? Una temporada, vull dir... No, una temporada no. Vaig fer 6 temporades de Gente Despierta. Sí. Després vaig passar el cap de setmana durant 3. Sí. Durant una temporada a les tardes i ara una altra vegada a les nits. Llavors, home, no sé si vull estar 6 anys més fent les nits, no? Sí que et dic que estic molt còmode, que crec que és el programa amb què em trobo més còmode, però, per exemple, el cap de setmana també estava molt còmode. No sé, és qüestió també de trobar l'equip, de trobar l'estructura que tu vols, no? Perquè moltes vegades tampoc depèn de tu, no? Les persones que hi formen part. Bé, hi ha molts ingredients que si no pots decidir, doncs tampoc pots fer el que vols, no? I jo crec que en aquest moment sí que crec que estic fent el que vull. Què té la ràdio, que el Carles Mesa el té enganxat de per vida? No ho sé, Joan. Què té la ràdio que ens enganxa? És una pregunta molt complicada. No ho sé.
És que no t'ho sé dir. És una màgia estranya, no? És un conjuro o alguna cosa. Sí, però és que tampoc sé quina és la màgia de la ràdio. És que no ho sé. Jo el que sí sé és que quan m'assec davant del micròfon, evidentment qui surt i qui parla és el Carles Mesa. Això està claríssim perquè sóc jo i perquè no hi ha una altra persona ni és una impostació. Però sí que és veritat que em transformo i que davant d'un micròfon el Carles Mesa, que a la vida quotidiana i habitual té moltes pors, és molt tímid, té moltes inseguretats, tot això davant d'un micròfon, tot i que tota aquesta part existeix, queda camuflada, no sé per què. No sé si perquè la tensió que et provoca un micròfon o el saber que et pot estar escoltant des d'una a 200.000 persones és igual, aquesta responsabilitat de que algú t'estigui escoltant crec que et fa créixer i crec que aquesta és precisament la màgia de la ràdio, perquè sé que jo m'haig de mullar els nous temps, no? Però per mi la ràdio és només so. So, sí. I sé que és una imatge de la ràdio molt antiga i que potser ha quedat desfasat. Però, per mi, un programa de ràdio amb una web o amb una webcam o que s'estigui transmetent en streaming, això per mi no és ràdio, és una altra cosa que crec que encara no li hem posat nom, però és una altra cosa que no és ràdio. Jo crec que la ràdio de veritat, és només veu. Sí. Les altres coses són altres coses que no són ràdio. Un híbrid. I llavors, crec que la màgia de la ràdio és aquesta, precisament, que tu, com a persona que treballa en aquest mitjà, comptes amb aquesta complicitat de l'oient que no et donen altres mitjans, no? Evidentment, la complicitat a la tele existeix, evidentment, amb aquesta cosa híbrida que dius tu, que no és ni ràdio ni és tele, també existeix complicitat, però crec que la complicitat de la ràdio és molt diferent. I tant. I jo aquesta complicitat l'he viscut des de l'altre costat, i la continuo visquent des de l'altre costat escoltant programes de ràdio, no? I tant. I el que m'agrada o m'agradaria aconseguir és aquesta connexió que s'estableix amb l'oient, no? Que és molt complicat fer-ho, però quan trobes el punt, aquesta és la màgia. Aquesta màgia que, jo no sé tu, però jo sóc des de sempre un addicte a la ràdio. O sigui, un addicte en el bon sentit, no? Jo què sé, Sí. tot això em ve una mica també del meu pare, no? Perquè el meu pare anava per tota la casa sempre amb la ràdio, Sí. no? I això a mi se m'ha enganxat, allò de dir, hòstia, la No ràdio. és el meu cas. No és el meu cas, Joan, perquè a casa meva la ràdio que s'escoltava, sobretot era la ràdio esportiva, a mi no m'agraden els esports. Sí. De fet, aquest to de la ràdio esportiva... Sí, diferent. No? Sí, ja t'entenc. Sí, no m'agrada, no? O recordo viatjar amb cotxe amb els meus pares, no? I que, no sé, fos un diumenge a la tarda i sentir la retransmissió d'un partit de futbol a mi em posava molt nerviós, sobretot perquè no m'agrada el futbol. Sí, clar. Llavors és la ràdio que a mi m'arribava, no? Algunes radionovel·les que escoltava la meva mare. A mi, en realitat, el que m'agradava era la tele, no la ràdio. Que fort. Però, com que seguia tant la tele i escoltava sobretot la Júlia Otero, i la Júlia hi va haver un moment en què va deixar la tele i va començar a fer ràdio, jo la vaig continuar seguint. Sí. Clar, la vaig escoltar a la ràdio i vaig pensar, ostres, això és el que vull fer, perquè per molt que t'agradi la tele no series capaç de sortir en un programa de tele, però potser a la ràdio sí. I això és el que vaig pensar que m'agradaria fer i efectivament m'agrada fer-ho, no? Tenim poc temps, Carles, només dir-te que cap on creus que va la ràdio? Perquè l'altre dia parlàvem precisament amb Antoni Cintas, Sí. no? Que tu el coneixes molt bé. Sí, una salutació molt forta pel Toni. Que t'envia moltes salutacions, també una abraçada, i ho parlàvem, no? Diu, parla-li el Carles d'això, perquè ho comentàvem l'altre dia, no? Cap on va la ràdio? No ho sé, Joan, perquè no tinc una bola de vidre per saber-ho. Crec que la ràdio, tal com la coneixem, evidentment ha de canviar. Ha de canviar, sí. Crec que les ràdios generalistes han de replantejar-se. Crec que el que ha d'existir
són ràdios especialitzades, sigui en notícies, sigui en esports, sigui en música. Sí que crec en la ràdio en directe, perquè crec que això és el que arriba de forma més immediata també a l'oient quan passa alguna cosa, qualsevol cosa, i crec que això és compatible amb l'existència dels podcasts. I els podcasts, tot i que ens hem tornat una mica bojos amb els podcasts són ràdio gravada. No sé què dir-te, no sé quin és el futur. En el cas de Ràdio Nacional, per exemple, que és la que conec i és on treballo, doncs crec que ens hem de reinventar i que potser que hi hagi un programa de matí o un programa de tarda o un programa de nit, entremig butlletins informatius, altres programes, doncs això està quedant desfasat com està quedant desfasat també a la tele, no? Sí, està clar. Les teles també crec que s'han de reinventar. Ha baixat molt l'audiència. Clar, l'audiència de la tele és normal. Tothom tendeix a tota la carta, no? I és cert, ara pots accedir a qualsevol cosa a la carta en el moment que vulguis i el contingut que vulguis, no? I crec que ha d'anar per aquí la cosa, no? Carles Mesa, moltíssimes gràcies per atendre'ns. No sé si vols afegir alguna cosa més. Ha sigut un plaer tornar-te a escoltar. La ràdio, que visqui Ràdio Arenys, que jo sempre la tinc molt present. I nosaltres, que moltes vegades l'anomeno a l'antena, que de vegades penso, ostres, un oient de Granada o de Còrdova no deu saber de què estic parlant, no? Però sempre la tinc molt present perquè he après molt a Ràdio Arenys, perquè forma part de la meva vida i formarà part sempre. I a veure si m'animo quan passi per davant del Calixà i pujo algun dia. Quan tu vulguis, més que convidat estàs. Una abraçada ben forta i, com sempre, molta sort en tot el que facis. Carles Mesa, un plaer. Igualment, moltes gràcies, Joan. Una abraçada.